Reflexió. La consciència està de fora i de dins. Suposem que un ésser humà percep un arbre que té davant el seu cos. Podem pensar que l'ésser humà percep l'arbre amb els seus sentits i que la informació de l'arbre que té davant arriba a través del seu sistema nerviós a la seva consciència. Així tindríem l'arbre real, entre cometes, el de fora del seu cos i l'arbre dins la seva consciència, amagat a qualque racó del seu cervell. Però què passa si això no és així? Què passa si l'arbre real, entre cometes, l'arbre de fora, ja està dins la consciència de l'ésser humà que l'observa? Perquè la consciència de l'ésser humà està dins el seu cos i de fora del seu cos, i no només de dins, ja que el mateix cos de l'ésser humà, que serveix per decidir què està de dins i què de fora, ja està ell mateix dins la seva consciència, perquè aquest cos que suposa que és el seu també el percep amb els seus sentits.